Rodo, tío. Rodo. Què passa? Què passa, tio? Ja és hora. Vinga. Am? Baixa, fem una volta. Què passa? Tot bé? Sí, bé, prou bé. A fer una volta. Vinga. A fer un cafè. Vinga. Anem per aquí? Sí. Les escales? Aquí, per les escaletes. Mola. És xulo aquest carrer, que dalt es veu l'església de Santa Creu. Sí, m'agrada. Mola, És guapo. I per aquí dins, si gires aquí dins, aquestes placetes... Està guapo. Està guapo, aquí no? Aquí és casal... No vaig molt. De joves i hi ha l'associació de veïnats, per aquí darrere. Clar. Tu, i dalt, costa de Santa Creu, i sols dalt de tot després de Sant Pere. Mola. Sí. Tot el barri per amunt. Mola, mola. I el punt més alt, com no, l'església. I això, que ara és la biblioteca, havia estat una presó de dones. No me fotis. Sí. Una presó de dones. La plaça aquesta va ser, ha estat la plaça de la polèmica molta estona aquí en el barri. Perquè quan vam fer el Museu del Baluart, van començar a rebassar pins perquè aquí volíem fer un pàrquing. Sí, tio. Sempre. I van venir, evidentment, en nocturnitat i a la bosia a rebassar pins. Hòstia. Però el guapo va ser que hi va haver una espècie de moviment popular en el barri, saps? La gent va sortir... I van començar a posar noms, a encadenar cartells en els pins, posar-los noms... És veritat, ho record. Sí. Alguna festa... I el moviment popular d'aquí de la gent del barri va aconseguir aturar les obres. Sí, les obres aturades van estar, no sé, igual han estat 4 anys aquí tot aturat, que mos van... Clar, havien començat les obres, van rebassar pins, van treure els bancs, van aturar la font... I fins que han aconseguit que mos tornin a posar els pins i mos arreguin la plaça... Bueno, uns quants pins han pringat, clar, no. De fet, dels antics en queden 4 o 5, i tot l'altre són aquests, ja pins petits. I una de les coses que s'ha fet aprofitant la reforma de la plaça és que en aquesta font que hi ha aquí enmig, hi havia un petit obelisc dedicat a los jinetes d'Alcalà. Perquè això abans... Ara és la porta de plat. La plaça Porta Santa Catalina. I abans es deia plaça Jinetes d'Alcalà. I ara, amb tota la llei de memòria històrica, hem pogut rebassar, per fi, l'obelisc que los jinetes d'Alcalà, que dius, que pinta. Surt guanyant. Sí, surt guanyant. Va, hauríem de posar una escala, no?, aquí. No, això és per... Els nins del barri creixen tots atletes. Hòstia, com llenega, això m'ha pegat un pinyo, Rodó. És que si vas allà dalt, pegaràs un pinyo. Va, Barassa! Hòstia! Sí, sí, sí. Aquí, en realitat, hi ha vida de... Vida de poble. Anem per la passarel·la aquesta, tio. És que no s'hi pot anar des d'aquí. Com que no s'hi pot anar? No s'hi pot anar des d'aquí. Actuaré. Està tancada. Pots anar des d'allà i tornar. Alerta, deixa passar. Ostres, dido, bé. Però des d'aquí no pots creuar, no sé per què. No. Falta un tram. Els hi devia faltar fusta. Els hi devia faltar fusta i aquí hem fet només... Ja està bé. Només hem posat una barana. O hem de fer equilibrisme per aquí. Deixem-ho fer. No? Massa, per una altra via. Tu, i alguna vegada he vist també quantitat de moixos aquí. Mira, un moix en allà. No. En aquest barri hi ha un munt de moixos. Què fas? Què estàs fent? I tu què fas? Res, dic, vaig a veure en Rodo a veure què fa. Ah! No, però tens curro, estàs currant, no? Sí, per sort, sí. Tenim fent funcions del Solitari Oest, vam fer una la setmana passada, en el Teatre Romà d'Alcúdia, preparant en la impaciència amb la nostra companyia de teatre, que tenim amb en Salvador i en Luca, preparant una obra per estrenar el novembre, la Marató. I aneu a Tàrrega? Anem a Tàrrega. Anem a Tàrrega amb Inconsciència, el anterior espectacle. Que van guanyar la mostra de teatre de Barcelona. Sí. I anem a Tàrrega ara, d'aquí l'altre cap de setmana, dia 10. On anem, cap allà. I llavors, com dius, el novembre, la Marató? El novembre, la Marató. Nou espectacle de la Impaciència. Quins currants que són. S'han de fer, s'ha de currar. I enguany, que hi haurà ben poc teatre, que no hi ha doblers, que el teatre no té un duro. Bueno. Esperant que sí, puguem treure una producció endavant. Molt bé. La Marató és el nou espectacle de la Impaciència, que serà una bomba. La Impaciència ve preparada per envair tots els teatres de parla catalana per començar i després... El començar del món. Del món mundial. Clar que sí. La Marató és una obra que va escriure en Salvador Oliva. I que la van llegir i ens va agradar a tots tres. La van presentar a un concurs de projectes teatrals que té Palma. Yeah. Van guanyar el concurs de projectes i ens han donat uns euritos per començar a tirar endavant. I mira, ha estat un al·licient per aquest text que... I què sou, vosaltres tres? Nosaltres tres i en Xavi Núñez,
i la Carme Serna. Som cinc actors. Cinc actors. És la primera vegada que La Impaciència fa una obra més de tres. Aquest és el carrer que dona nom al barri. El carrer de Sant Pere. Va de plaça Drassanes fins a dalt de tot. I és curiós que... No sé, jo no mai he sabut si el carrer està empedrat o enxapat. Perquè fixa't això. És al·lucinant. Crec que podries atrevessar el carrer anant de xapa en xapa. Un sempre es demana si posen un empedrat tan xulo, perquè després... Què són primer, les xapes o l'empedrat? La xapa o l'empedrat. Mira, Gesa, Palma. Mira, M allà, Palma. CCN. I una de formigó. Mira, Compañía Telefónica Nacional de España, ¿no? CTNE. Allà. Hòstia, està molt fora. Mira. Una molt petita. Calla, val. El gran joc de les xapes, del carrer de Sant Pere. Tu, jo tinc que anar a Drassanes, eh? Pues anem a Drassanes, que no sé què esperam. Local... L'associació de veïnats aquí en el Puig de Sant Pere és una associació molt activa, fa un munt de coses. A les festes fan una feinada. Jo vaig estar unes festes ajudant-los i fan una feinada. Els pescadors els hi regalen sardines i fan una sardinada aquí a la plaça de dalt. Sí, és veritat. Sí. Un concertet, és molt xulo. Jo he participat un parell de vegades amb la Pilar, amb els de la Gugu. Havien vingut un parell de vegades aquí. A fer quixó durant les festes. Ens tractava molt bé. Sí, és molt divertit. En aquest barri passa una cosa molt curiosa. Es mescla. Perquè és un barri principalment de gent humil. Però això és el que mola també, perquè és gent humil i gent treballadora. Però comença a ser un barri una mica de... Es veuen les dues vessants, no? Ah, sí? Sí, per els carrers d'allà tocant a... bon aire, diguem, a l'altra banda, ja comença a ser una mica d'alto standing, el barri. Clar, clar. I es donen situacions molt... Bueno, no situacions, sinó el contrast aquest, de gent molt humil, i comença a haver molta gent de fora que ha comprat cases també, i gent amb molta pasta que està reformant cases d'aquest barri. Bueno, i el barri és preciós. Aquí hi ha cases senyorials de... Sí. No? Això és el centre del casc històric de Palma. Clar. Tot i que, antigament, aquest era un barri humil, perquè era un barri de pescadors, però hi ha cases antigues, cases molt... Els senyors tenien la seva casa i al voltant... Sí. La plebe, no? Cases molt... Mira que la plaça és xula. Sí, exacte, i paper i vidre. I l'hem rodejada de contenidors. Però està molt bé, la veritat és que aquesta plaça... Però allà en un racó quedaria millor. Sí, o una mica més amagats. Aquesta plaça és la mar d'agradable. Veus? Un lleó... Com bon barri mariner. I un mariner. Plaça Drassanes. Molt bé. I tu què? Jo bé, mira, ara torno a començar Sonrisa Mèdica. I res, aquest agost... Súper tranqui. Vacacions forçades. No teniu bolos amb Odissea de l'Espai 3001? No, ara pel novembre crec que anem a Menorca, a la teva terra. Sí, bé. Sí, no, molt bé, molt bé. Han sortit pocs bolos. Maldita crisi. Maldita crisi. És una llàstima el d'enguany amb els teatres, eh? Els ajuntaments no tenen un duro, els teatres de per si ja no tenen doblers. Sí. No, hi ha menys feina, de veritat. Sí. Però Sonrisa Mèdica sí. Sonrisa Mèdica sí, ens mantenim. Allà. Fes bona feina, allà. Bé, estic content, jo m'agrada molt. És xulo. Sí, però bueno, fem concessions, clar, perquè si no arribem a cobrir pressupost i... Estem encara en règim general. No fotis. Tinc unes ganes de canviar això, per favor. No fotis. Bé, la Xerem va dir que el 2011... A partir del 2011, règim artístic. Ja serà un logro. Clar que sí, clar que sí. Nosaltres, aquest tipus de coses els van començar a canviar fa... 8 anys escassos, eh? En teatre. Bueno, ja, Déu-n'hi-do. Anant 8 anys en blanc. Ja ens toca. I es fa no res, també, no? O no es contractava, o es feien contractes en règim general. A poc es va entenent que és una professió i que vivim d'això. I vols que t'ensenyi on viu el veí més important que tenim en el barri de Sant Pere? Home, clar. Sí o no? Clar. Anem aquí a veure's. Vinga. Perquè aquí tenim... Un veí que s'ha de ser VIP. Un guiri d'aquests. No, que va. Un encara més VIP. Un encara més VIP? Sí.
carrer Sant Feliu, aquest que puja. O, altrament dir, carrer de ses Carasses. Amigo, carrer Sant Feliu. Que aquí es donen un parell de coses molt divers. Aquest connecta, diguem, Esborn, fins ja ben ficat en el barri. I aquí comença aquella part del barri que t'he dit més in, més VIP, no? I tenim, jo què sé, te vas anar a Rialto Living i crec que per mirar ja t'acaba. Ja t'acaba, no? I te'n passaré així. I mira, aquí viu el veí més il·lustre de sa... del barri de Sant Pere. Ah, sí? Sí, sí, sí. Ostres, tu. I no és cap foraster, que ha comprat el palau. Quin tros de palau, eh? Sí, sí, sí. Wow. No és un palau, és un palacete, que es veu que és més petit. Sí, sí, tenim en Jaume Matas vivint en el barri. En Jaume Matas. Jaume Matas. Se'l va comprar que li van deixar els diners, no? Sí, em penses que tu i jo hem posat una mica de pasta, hem posat nosaltres aquí, també. Bueno, a veure si ens ho torna. Sí, a veure si ens ho torna. I si no, que ens deixi viure nosaltres. Clar, no? Que deixi entrar. Mira, vam ensenyar, sí. Vivim que baixi. Som veïns, els veïns estem fent una volta. Jo crec que serà a Madrid, eh? No? És a Madrid, no? És a Madrid, que deu començar a currar el dia 1, demà. Demà deu currar. Jaume! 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 Vaig a... Som en Roda i en Camil. Sembla que no, eh? No diu res. Fa que no hi és. Per mi que... Aquestes persones que no fan vida de barri... Ah, molt bé. Sí, te mudes a viure un barri així.